Los Reis. Te digo de mentira. Va de lo més bé, eh? Va bé. Sí, sí. Ja va soltant-se, ja... I així està tranquil també perquè s'ho coneix el Això és el terreny. terreno d'ell. Vicente té raó. Diu, així, ell tot el que fa així és més manso i més quietet que quan estava allà. Que qualsevol altre lloc aquí la... I quan es comença, quan l'acabes de girar, fa el botet així com si volgués ballar, que era el que ell li va ensenyar. I Sí. diu, no, home, això no m'ho passa, no. Va anar en carro 15 anys ell que anar ballant, que caminar normal. Tia, el camí que tu li marques, no? El passet, sempre un passet igual. Passet, i com vulguis que correga, fer-lo córrer, que correga tot el dia. Entonces, quan correga com una bicicleta. Xaca. Perquè això per ell no és pes. No, és que això, en això no té que ser un cabriol, comprar un cabriol que caiga 4 o 5 persones i el portarà de passeig amb el braç. I... Aló, ja tenim mà cap al cabriol. Ella va caminant i l'altre va correr darrere.